Atenció, arriben a Catalunya 48 hores d'inestabilitat amb una nova tongada de ruixats i tempestes de tarda. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest dissabte amb aquestes imatges de Tossa de Mar, on hem tingut una jornada molt estable, ja ho vegeu, cel molt destapat, amb alguns núvols mar endins, però en general una jornada amb moltes estones de sol i molt estable, això sí, en temperatures fresquetes, ja que les mínimes s'han quedat per sota dels 10 graus en aquest punt del litoral català. Podem veure aquestes imatges de cils amb aquests vaciots i aquestes boires que s'han format degut a l'augment de la humitat relativa, ja que les pluges i els ruixats que van afectar aquest punt de la selva durant la passada tarda de divendres ens han deixat aquest ambient més humit i també amb aquesta baixada de les temperatures que s'ha fet molt evident, mínimes que s'han quedat per sota dels 5 graus en aquest punt del nord-est de Catalunya i que han permès també la formació d'aquestes boires a primeres hores d'aquest matí. Per fred podem veure també aquestes imatges de Camprodon, on la baixada de les temperatures ens ha permès veure el sostre d'alguns vehicles ben glaçats, ja que les mínimes s'han quedat per sota dels 0 graus en registres negatius en aquest punt del Ripollès. Acabam el repàs amb aquestes imatges del riu Ter al seu pas per 7 casos, on podem veure que d'una banda el desglàs que patim aquí al Pirineu i juntament també amb els ruixats i les pluges que han afectat el Pirineu durant l'última setmana ens han deixat el riu Ter ben cabalós just abans de començar l'estiu. Anem ara amb els mapes per pròxims dies. El mapa isobàric podem veure com el pas d'un solc amb aire fred en altura que durà associat a aquesta cua de front fred es deixaran 48 hores d'inestabilitat a Catalunya entre el pròxim diumenge i el pròxim dilluns amb alguns xàfecs i ruixats i tempestes de tarda, sobretot cap a punts del Pirineu i cap a la meitat est del territori, i ja seria de cara a dimarts quan tindríem una petita estabilització del temps, s'anirien retirant aquestes pertorbacions i entrarien les altes pressions, i seria sobretot de cara a la segona meitat de la pròxima setmana quan s'imposaria aquesta falca anticiclònica amb aire més càlid provinent del nord d'Àfrica que ens deixaria aquest temps molt més estable amb moltes estones de sol i en termòmetres clarament a l'alça. En el mapa de precipitacions podem veure com la distribució d'aquestes pluges, d'aquests ruixats, afectarà sobretot cap a punts del Pirineu, el Prepirineu, també cap al quadrant nord-est de Catalunya durant el pròxim diumenge i de cara al pròxim dilluns també podrien ser molt abundants en aquestes mateixes regions, també amb algunes tempestes, fins i tot amb algunes calamarsades que podrien afectar cap a les comarques del nord de Barcelona o també cap a les comarques de Girona i ja de cara a dimarts quedarien més limitades en punts del Pirineu i seria de cara a la segona meitat de la pròxima setmana quan ja començaríem a tancar l'aixeta dels ruixats per l'arribada d'aquest anticicló. Podem veure com a hores d'ara el Servei Meteorològic de Catalunya ja ha activat alguns avisos per intensitat de pluja, sobretot al quadrant nord-est del territori, punts de l'Alt Empordà, també el Pla de l'Estany, punts com la Garrotxa, Osona, també la Selva i el Gironès, punts on s'ha activat aquests avisos per intensitat de pluja degut als ruixats i les tempestes que poden arribar durant la segona meitat de la jornada del pròxim diumenge. Anem ara amb el mapa de símbols per al pròxim diumenge. Com comentàvem, serà una jornada més inestable amb alguns ruixats que faran més extensió i també més intensitat respecte als d'aquest dissabte. Podem veure com entre el matí i la matinada el cel quedarà mig tapat per alguns núvols baixos que poden aparèixer en punts de la depressió central, també en punts del Prepirineu i que també farien acte de presència cap al litoral i el prelitoral central. Aquests punts on entre les últimes hores de la matinada i les primeres hores del matí podrien tenir algunes pluges febles que farien acte de presència, sobretot cap a punts del Maresme i del sud de la Costa Brava. Podem veure com a partir de mig matí o de cara a migdia anirien arribant alguns intervals de núvols alts que anirien creuant Catalunya des de l'oest cap a l'est i deixarien ser una mica més emblanquinats, sobretot al terç oest i a la meitat sud de Catalunya. En canvi, a partir del migdia, en punts del Pirineu i Prepirineu, també cap al quadrant nord-est, tindríem el creixement de núvols d'evolució. La presència d'aquest aire fred en altura activaria els processos convectius i permetria el creixement d'aquestes nuvolades que tindrien un gran desenvolupament vertical i deixarien el cel més tapat en aquestes regions. També de forma local es podrien formar alguns núvols, aquests núvols d'evolució, en punts del prelitoral nord i prelitoral central. Esperam una tarda amb ruixats i en xàfecs que podrien arribar a diferents punts de la serralada pirinenca, en principi amb intensitats febles o moderades, i que serien una mica més intenses cap al quadrant nord-est, cap a l'interior de Girona, nord de Barcelona, també punts del prelitoral de Girona, amb algunes estones de pluja més intensa i fins i tot amb algunes tempestes, sense descartar alguna calamarsada local. A mesura que avanci la tarda podem veure com també alguns d'aquests ruixats podrien anar baixant de latitud i arribarien també cap a punts del prelitoral de Barcelona. No descartant també alguna enfarinada en punts de l'alta muntanya amb una cota de neu que es quedarà entre els 2.000 i els 2.200 metres, especialment cap al vessant nord del Pirineu occidental. I sense oblidar també l'arribada d'alguns ruixats durant la segona meitat de la jornada provinents del sistema ibèric que poden deixar algunes gotellades cap a punts del massís dels Ports.
Pel que fa al vent, podem veure com bufarà de component sud, sobretot de cara a la segona meitat de la jornada, amb aquest vent de marinada, component sud i ràfegues d'entre 20 i 30 km per hora en punts del litoral central i el litoral de Girona, mentre que en punts de la costa de Tarragona podem tenir alguna ràfega una mica més intensa de caràcter moderat que superàs els 35 o 40 km per hora, però en principi sense cap complicació. Pel que fa a les temperatures, podem veure que les màximes pujarien una mica, però en principi no gaire, 1 o 2 graus en diferents punts del litoral i prelitoral central, també cap a la Catalunya central i punts de ponent, mentre que en punts de la costa tarragonina es podrien suavitzar una mica les temperatures, també per l'entrada d'aquesta marinada una mica més intensa, i podem veure com especialment al quadrant nord-est els mercuris encara seran més aviat frescs, un ambient encara temperat o una mica fresc per a aquestes pluges refrescants que ens deixarien màximes sovint frenades per sota dels de 8 o dels de 9 graus. Tot això amb unes mínimes que pujarien una mica i ens deixarien unes nits una mica més suaus i menys fredes, tot i que encara podien tenir alguns registres per sota els 10 graus en punts de l'interior. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana. De cara a dilluns, podem veure com tindrem encara una jornada força inestable per la presència d'aquest aire fred en altura que ens permetria tenir de matinada ja algunes precipitacions, sobretot en punts del litoral i prelitoral central, que podien descarregar de forma generosa durant les primeres hores de la matinada i sense descartar també algunes gotellades cap a l'interior de Catalunya. En general, una jornada amb molta nuvolositat a la meitat est, menys cap a l'oest de Catalunya, ja que tindríem l'obertura de més clarianes i tindríem més estones de sol, tot i així encara cel variable cap a les comarques de Lleida i Tarragona, i seria de cara a la tarda quan creixerien alguns núvols d'evolució en diferents punts del Pirineu, Prepirineu, també de la meitat est, especialment del quadrant nord-est de Catalunya, on podrien tenir una nova tongada de ruixats, de precipitacions, en general febles o moderades, però que localment podrien ser més intenses i podrien anar acompanyats d'alguna tempesta que localment podria deixar també alguns grans de calamars. Tot això amb unes temperatures que es mantindran sense grans canvis, encara per sota la mitjana climàtica, en registres una mica més suaus cap a Lleida o cap a la Vall de l'Ebre, màximes que anirien entre els 24 i 26 graus, mentre que en punts del quadrant nord-est encara tindríem un ambient fresquet per la presència també d'aquestes pluges refrescants i màximes frenades per sota de la vintena de graus. Seria ja de cara a dimarts, quan tindríem una jornada una mica de transició. Podríem veure com l'arribada d'aquesta falca anticiclònica aniria retirant aquest aire fred en altura i ens garantiria una atmosfera una mica més calmada i més estable durant el matí. Encara tindríem alguns intervals de núvols força freqüents, especialment cap al nord i cap a l'est de Catalunya, però a poc s'anirien obrint grans clarianes i de cara a la segona meitat de la jornada gaudirien de moltes estones de sol. Encara tindríem el creixement d'alguns núvols d'evolució, sobretot en punts del terç nord de Catalunya, que en podrien deixar alguns ruixats de caràcter més locat, però en principi limitats cap a punts de muntanya, cap a punts del Pirineu. Això sí, encara amb alguna tempesta local. Tot això amb una pujada notable de les temperatures que ens tornarà als registres habituals per aquesta època, màximes que ja podrien fregar els 27 o 28 graus en diferents punts del sud de Lleida o de l'interior de Tarragona i un ambient una mica més suau cap a punts del litoral i prelitoral, màximes que oscil·larien entre els 23 i 24 graus. Seria ja de cara a dimecres quan es consolidaria aquest canvi de temps, aquest pas cap al temps de principis d'estiu, una jornada molt estable, moltes estones de sol, ja ho vegeu, sobretot en punts de costa, una jornada molt aprofitable per gaudir, per exemple, de la platja, i seria de cara a la tarda quan començarien a créixer alguns núvols d'evolució, en principi al terç nord de Catalunya, però amb precipitacions que quedarien ja més limitades cap a punts de muntanya i serien ja més residuals. Tot això són temperatures que seguiran pujant i ens que deixarien registres més propis de principis del mes de juny que no del mes de maig. De cara a dijous i divendres es consolidaria aquesta monotonia anticiclònica amb matins amb moltes estones de sol. De cara a la tarda podrien aparèixer alguns núvols més, especialment cap al terç nord de Catalunya, degut a l'entrada d'aquest vent humit de marinada, que en combinació amb l'escalfament de la superfície terrestre permetria el creixement d'aquests núvols, però en principi sense precipitacions destacables i amb moltes estones de sol. Tot això amb unes temperatures que de cara a divendres podrien deixar registres ja molt càlids i un primer tast de calor, sobretot cap a punts de ponent i cap a la Vall de l'Ebre, màxims que es podien enfilar fins als 32 o 33 graus. Acabam ara amb aquestes imatges que vàrem veure ahir a Menorca degut a l'arribada d'aquesta entrada d'aire fred que va deixar una atmosfera molt inestable també a les Illes Balears i que va permetre la formació d'aquest fenomen extrem, d'aquesta mànega marina que es va formar davant del port de Fornells, al nord de Menorca, que ens va deixar aquestes imatges espectaculars. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.